indecisions. Potser vull allò, però si allò no pot ser, què faré? Vull i vull i vull, però a la vegada no sé realment el que vull i si ho vull. Desitjo fer tantes coses. Però l'ordre de prioritat dels meus desitjos m'atabala tant que em quedo quieta sense saber per on començar. Mario.